o l'estudiosos del cubisme. Una de les característiques de l'etapa del cubisme analític va ser la despersonalització del llenguatge pictòric. Què tenen en comú i quines són les diferències entre aquestes obres de Braque i de Picasso? Per què, durant l'època del cubisme analític, tots dos van deixar de signar les seves obres? Cal tenir en compte que en aquests quadres de Braque i Picasso van ser determinants els estímuls derivats dels personatges músics del pintor francès Camille Corot, el qual va tenir una presència destacada en el Saló de Tardor del 1909 amb algunes de les seves obres, entre les quals no van faltar les representacions de dones interpretant peces musicals. Pablo Picasso i Georges Braque van visitar aquesta exposició de París i van ser influïts per aquestes obres. Poc després de concloure Braque Dona amb mandolina, Picasso va pintar un quadre amb el mateix tema, el que qüestiona, almenys en part, l'estesa hipòtesi que Braque sempre estava supeditat i influït per Picasso. És possible que a la primera fase de la pintura cubista la influència de Picasso fos molt marcada. Així, per exemple, es parla que aquest es va molestar pel canvi d'orientació de Braque quan va presentar el seu art en els independents en un gran quadre de construcció cubista pintat en secret sense descobrir a ningú les fonts de la inspiració. Braque va treballar fins l'hivern del 1909 en una sèrie de natures mortes de gran format amb instruments musicals. De Corot, Braque va rebre l'ensenyament que la introducció d'un instrument musical dotava el personatge d'una quietud pròpia d'un objecte. Veiem aquí com fons i figura es fonen en un entramat de línies verticals i horitzontals en una superfície espacial contínua integrada per petits plans interrelacionats entre si. Els colors es redueixen a una breu gamma de tons bruns grisencs i grisos blavosos amb els quals aconsegueix una gran quantitat d'efectes pictòrics gràcies a la tècnica divisionista i a la factura solta i luminosa. La figura femenina i l'instrument reben idèntic tractament en la composició pictòrica. La renúncia als colors primaris lluminosos fa que l'espectador es concentri en la representació discretament modelada que, com si d'un prisma òptic es tractés, forma una xarxa compacta de formes geomètriques. En el terç inferior del quadre destaca nítidament l'obertura circular del cos de la caixa sonora de la mandolina. S'endevinen els perfils de l'instrument de corda sostingut pel delicat braç dret de l'executant, accentuats per la posició de l'esquerra. També es percep clarament el bust, el coll i el cap, que amb el seu tocat femení presenta una de les poques característiques específiques del sexe reflectides en el quadre. Braque va delimitar amb una línia negra les superfícies cromàtiques no relacionades amb els objectes. L'organització visual de la pintura respon a criteris molt simples: eixos verticals i horitzontals, amb especial atenció al central vertical. Els diversos fragments, més o menys geomètrics, es disposen per tota la superfície al voltant d'aquests eixos. Les pinzellades segueixen el mateix criteri. Han desaparegut els problemes que plantejaven les línies de perspectiva, el punt de fuga, el punt de vista únic, etc. Tot s'ha d'acollir ara a les exigències i les possibilitats del pla. Comparem-la amb Home amb clarinet de Picasso, pintat a la tardor del 1911, després d'haver passat l'estiu a Ceret al costat de Braque. Segueix pautes semblants a la dona amb mandolina. L'armadura de la imatge està construïda amb el ritme d'unes quantes línies rectes i corbes i els colors, aplicats amb una tècnica neoimpressionista, es redueixen a una àmplia gamma d'ocres i grisos amb els quals aconsegueix sorprenents contrastos tonals i efectes pictòrics. Reconeixem alguns motius, per exemple, el filtre del clarinet, al centre, cap a l'esquerra, i suposem que alguns segments configuren signes musicals i part d'una figura humana.
La figura humana també està disposada en vertical. Destaca sobre l'entorn sense alterar el protagonisme del pla. Picasso ha compost la figura com una piràmide amb la base a la part inferior, obrint-la com si es tractés d'un ventall, el que l'ha conduït a servir-se d'eixos verticals, horitzontals i oblics i de pinzellades que s'atenen a aquestes inclinacions o manca d'inclinacions. A diferència de Braque, ha il·luminat alguns motius del centre, la mà que subjecta el clarinet, el rostre del clarinetista, però també dels laterals, tant a dalt com a baix, el que no impedeix una clara delimitació de la figura. En el seu entorn ha accentuat la tonalitat fosca de les pinzellades i ha traçat amb més energia els segments lineals. En ocasions, la mà, el clarinet, la mandolina, parts significatives del cos i de la cara, els motius estan complets o són prou grans com per a reconèixer-los sense més dificultats, però moltes altres vegades han desaparegut del tot i només es conserven elements no recognoscibles. Corbes que han de pertànyer al clarinet, cilindres que poden ser dels braços, triangles potser del tronc o del cap, i el mateix esdevé amb l'espai pla, indefinit, de l'entorn de les figures. Tots aquests motius no són sinó indicis disseminats per la superfície de la pintura. Picasso i Braque ens ofereixen els indicis perquè puguem saber què tenim davant nostre. Dona amb mandolina és més elemental que l'home amb clarinet. La seva monocromia és més uniforme i pesada, i la pesantor s'intensifica pel joc d'horitzontals i verticals. El quadre de Picasso l'al·ludeix mitjançant el recurs a la piràmide, les línies obliques i els cercles que distribueix a l'interior del cos del clarinetista, també alguna a l'exterior i a l'entorn. La pinzellada picassiana és més variada, al costat d'ocres i grisos introdueix verds i algun violeta. Els tocs són més lleus al lateral que al centre i la llum es distribueix amb més heterogeneïtat per la superfície del quadre. Comparem ara dos quadres amb el mateix tema. Aquesta dona amb mandolina de Braque va ser el primer quadre cubista de format ovalat. Aquesta és la segona versió que Braque va realitzar el 1910 d'un seminú femení amb aquest instrument. El primer que hem analitzat presentava el format rectangular habitual i per a aquest va triar l'ovalat. L'elecció de l'instrument musical com a tema i objecte d'estudi de moltes obres cubistes es deu probablement a les seves característiques formals. L'element rígid de l'instrument es plega a les mil deformacions de la composició, fonent-se i reflectint-se en els altres elements representats en el quadre. La forma d'alguns instruments dona al pintor l'oportunitat d'executar imaginatives subdivisions rítmiques de l'espai. Especialment el violí, la guitarra i la mandolina tenen una forma que, a més de semblar a les de les dones que els abracen, permet introduir uns intervals en unes estretes composicions compostes per fragments geomètrics angulosos i piramidals amb algunes línies corbes com les de la caixa de la ressonància i les de l'extrem del pal. Dona amb mandolina constitueix un clar exemple d'això. Comparem-la amb la dona amb mandolina de Picasso, també coneguda com Retrat de Fanny Tellier, i que, evidentment, s'ha d'interpretar com una resposta a la de Braque. El caràcter llegible d'aquesta tela demostra que, malgrat que aparentment les pintures cubistes eren cada vegada més abstractes, els artistes encara se sentien profundament condicionats per l'entitat material i l'aparença física dels seus motius. Il·lustra clarament la contradicció que Picasso sentia entre el desig de donar a les formes un tractament volumètric explícit i la necessitat d'adequar-les a la bidimensionalitat de la superfície pictòrica. Es pot veure, per exemple, en el tractament gairebé escultural dels pits i els braços amb el del cap, plasmat mitjançant dos plans juxtaposats.
L'atenció se centra en l'objecte. Utilitzava aquest instrument per la seva identitat formal amb el cos femení, però només en la seva forma, no en el seu color. Per això hi ha certa tendència a la severitat cromàtica amb l'ús dels ocres i els grisos. El fons i les figures s'unifiquen en el seu tractament, accentuant així el caràcter autònom del quadre, lluny de la il·lusió de profunditat de la perspectiva tradicional. També es produeix la pèrdua de la noció de volum. A diferència del quadre de Braque, el de Picasso, el personatge intèrpret, es reconeix a primera vista com un nu femení. En les obres dels dos pintors, predominen els verds i els grisos. Es tracta d'una tonalitat cromàtica serena que en si mateixa no desenvolupa cap tipus d'expressivitat. Si Picasso insistia que la música no havia exercit cap paper especial en la seva obra, aquest no era el cas de Georges Braque, a qui li agradaven les formes dels instruments, dominava la seva execució i els col·leccionava en el seu propi taller, com es pot veure en la fotografia del seu estudi de la Rue Caulaincourt de París el 1911, on apareix tocant el bandoneu. No és estrany, per tant, que fos el primer pintor cubista que els integrés en les seves composicions pictòriques. Independentment dels diversos objectes dels seus quadres, és evident que Picasso i Braque col·laboraven estretament entre si. Cap d'ells ho dissimulava, i tots dos es remetien recíprocament un cop i un altre a les obres de l'altre. En aquest context, Braque assenyalava: els dos vivíem a Montmartre, ens vèiem cada dia. Érem, en cert sentit, com una cordada a les muntanyes. Picasso percebia d'una manera similar la proximitat de Braque i en dates posteriors escriuria al seu galerista comú, Daniel Henri Kahnweiler, que tot el que havia fet entre 1907 i 1914 havia estat únicament en col·laboració amb l'altre. L'historiador d'art Werner Spies va qualificar aquella col·laboració de coalició de descobridors. Ni llavors ni després de la Primera Guerra Mundial va tornar a trobar Picasso entre els pintors una persona que li mereixés tanta confiança com Braque. La simplicitat gràfica dels signes emprats en les estructures cubistes del 1910 al 1914 i el fet que sovint aquests signes són comuns als dos artistes reflecteixen una despersonalització de l'acte de pintar que va ser important en el pensament de Picasso i de Braque. La decisió de no signar les obres a l'envers de la tela, presa primer per Braque i després per Picasso, sembla procedir d'aquesta actitud, tot i que la signaven al revers, o potser ho feia per ells Boixó, ajudant de Kahnweiler. Segons Kahnweiler, la signatura a la tela podia pertorbar la construcció de les pintures del cubisme analític, però el mateix Kahnweiler afirma que la supressió de la signatura responia a la voluntat tenaç d'arribar a una execució impersonal. Diu: Picasso i Braque s'esforçaven, almenys en aquesta època, a eliminar tota escriptura personal i buscaven el major anonimat possible en el maneig del pinzell. La gran semblança de les obres de Braque i Picasso datades en aquest període no és, doncs, fortuïta. François Gillot recorda haver sentit dir a Picasso: no signàvem ni tan sols les nostres teles. Estàvem temptats per la idea d'un art anònim, més en el seu principi que en les seves manifestacions. Volíem unir els nostres esforços per elaborar aquest nou ordre. Ningú tenia necessitat de saber qui havia pintat aquesta o aquella tela, però l'individualisme era ja massa fort i allò va ser un fracàs. Braque, en parlar del tema de les signatures, diu: Picasso i jo ens havíem llançat el que teníem per una recerca de l'anonimat. Estem disposats a eliminar la nostra personalitat per trobar l'originalitat. El 1914, els dos pintors van començar novament a signar els seus quadres a l'envers. La despersonalització del llenguatge pictòric operada per Braque i Picasso va coincidir amb la seva visió de l'estudi com un lloc de treball manual
on el cartró, la sorra, les serradures, les llimadures, el ripolín, el paper, la fusta, la xapa, les plantilles d'estergir, les navalles d'afaitar, les pintes del pintor de parets i altres estris i materials artesanals eren emprats de manera creixent en la formació d'una iconografia popular feta d'objectes comuns. Chastel escriu que la roba d'obrer, utilitzada per Picasso i Braque, demostrava la seva consciència o el seu desig de ser obrers manuals. El pintor va declarar que ell no era res més que un obrer, un fabricant d'objectes, com a molt d'una espècie una mica especial. El cubisme considerava l'obra d'art com a idea pura, totalment separada del talent artístic personal i, en conseqüència, realitzable per qualsevol, possibilitat que els constructivistes russos van aprofitar immediatament. L'evolució del cubisme va ser el fidel reflex d'un continu diàleg entre dos temperaments de naturalesa diferent. Tots dos van tractar de sublimar la seva individualitat i aconseguir una mena d'anonimat mutu en favor de l'estil. No podem establir, doncs, una clara distinció entre les seves respectives contribucions, almenys no amb anterioritat al 1914, ni sospesar la relativa importància de l'un enfront de l'altre. Ara bé, contemplades des de la perspectiva actual, les seves pintures semblen menys impersonals del que possiblement ells mateixos creguessin, ja que mentre les pintures cubistes de Picasso solen ser més acusadament lineals, angulars i immediates en la seva presentació, fins i tot escultòriques pel que fa a la seva concepció, les de Braque són més pictòriques, líriques, suaus i cohesionades. Però durant el primer període cubista resulta extremadament difícil establir una seqüència cronològica exacta. La pràctica totalitat de les signatures i dies marcats en les pintures cubistes realitzades per Picasso i Braque entre 1907 i 1913 han estat afegides molt més tard. Sovint, les pintures apareixen signades al revers, de vegades fins i tot amb data. En el cas de Braque, l'evolució va ser més metòdica que la de Picasso. La datació d'algunes obres és problemàtica. El variable mètode de treball de Picasso multiplica les dificultats. Tot i que tant l'actitud de Picasso com la de Braque era bàsicament intuïtiva, dona la impressió que les innovacions i canvis d'estils de Picasso van ser més sobtats i espontanis. Els mateixos temes, els mateixos motius i posicions eren reinterpretats un cop i un altre, sovint d'una manera completament original, però de vegades d'una manera molt similar a la fase prèvia. Els anys que van del 1909 al 1911 són crucials en la definició del cubisme. L'antinaturalisme de les seves creacions s'expressa, per exemple, en l'acceptació de la planor com a condició de la imatge pintada. S'exclou la perspectiva escenogràfica i les línies, no sotmeses a les lleis de creació d'un espai tridimensional, esdevenen, sobretot, un vector estructural del quadre, entès pràcticament com a composició en superfície. Les figures se'ns presenten descompostes en fragments simples, interdependents en el quadre, com no ho estan per la visió immediata de la realitat en la nostra experiència. L'espai circumdant apareix desconjuntat, com si es comprimís el llunyà i el proper en un mateix vidre que no ofereix sensació de profunditat, sinó desmembrament dels plans. L'ambigüitat espacial és igualment notòria en les obres de Braque. Els objectes es perfilen diversament en una superfície facetada sense cap il·lusionisme. Picasso i Braque coincideixen en un mateix mètode estilístic. Les diferències entre Braque i Picasso en la seva etapa de major afinitat, entre 1907 i 1914, així es poden conceptualitzar. Braque era l'antítesi de Picasso, fred, meditatiu, tranquil. No només semblava un sant, sinó que també es comportava com a tal, un sant de la pintura. A diferència de Picasso, que necessitava desesperadament admiradors per alimentar el seu insaciable ego. Braque era autosuficient
tot i que li agradava discutir sobre la seva obra i de la seva visió de l'art, la qual cosa feia amb una meravellosa claretat metafísica. On resideix en aquestes obres la unitat plàstica? En el cas de la pintura tradicional, la perspectiva proporciona aquesta unitat basada en el punt de fuga. Els motius, figures, objectes es presenten ordenats d'acord amb la convenció d'un espai determinat. La unitat del quadre representava la unitat del món. Però en la pintura cubista no s'esdevé així. No hi ha objectes, hi ha fragments d'objectes. No hi ha punt de fuga, hi ha proximitat entre uns fragments i altres. I és aquesta proximitat el fonament de la unitat plàstica de la pintura. Però aquesta unitat plàstica respecta la diversitat dels fragments i dels punts de vista que són a la base dels fragments. El pintor cubista ofereix la multiplicitat de motius del món i la multiplicitat de punts de vista que podem tenir sobre cada un d'ells i sobre el conjunt, sense que cap d'aquests punts de vista sigui hegemònic o s'imposi jeràrquicament als altres. No és, doncs, estrany que el públic de l'època, acostumat a la figuració tradicional, s'escandalitzés amb aquestes pintures, mostrés la seva estranyesa, ja que les pintures no oferien cap seguretat respecte del que hi ha pintat, no reconeixia el que es narrava o el que succeïa. No obstant això, amb el pas del temps, són quadres que comencen a semblar-nos clàssics.